Sí que la manera de treballar últimament de la pagesia ha fet que cada vegada hi hagi menys agricultors que portin la seva terra de casa, i més que 7, 8, 10 o menys agricultors van portant totes les terres de tota la gent. Els pagesos de tota la vida es van fent grans, van donant la seva terra a portar a d'altres, i això fa que la realitat del poble en cosa de 15-20 anys estigui canviant de manera considerable, i jo m'atreveixo a dir fins i tot preocupant, que hauríem de veure com encarem la situació, però que penso que tampoc anem bé. No dic que no estigui bé que portin la terra els pagesos que hi ha al poble, que al final l'han de portar i els hem d'ajudar i hem de fer el que calgui, però això sí que és veritat que el poble només amb 7 o 8 famílies no viuria, que són les que ara viuen de la terra. Doncs hem d'estudiar com podem fer, si és el tipus d'agricultura, si és que hem d'agafar diferents camins, però què podem fer perquè els pobles al final puguin sobreviure. Com he dit, el poble és agrícola i va cap aquí, i hem d'ajudar que el pagès pugui treballar, viure, que puguem tindre els màxims d'avantatges possibles, perquè l'agricultor i el que estem vivint aquí pugui continuar sent. Però, com dic, sí que està passant alguna cosa. Llavors dius, ostres, hem de buscar maneres, perquè jo sempre dic que per no despoblar el territori, potser m'equivoco, però penso que és treballar en l'arrelament dels nens i dels joves. Què hem de fer per això? Que el poble sigui dinàmic, que el poble estigui viu, perquè quan sent un jove jo marxo, aquí això és un no. Doncs bé, és el que penso que intentem fer a Penelles. I d'aquí va sortir aquest projecte d'inventar i d'intentar pensar i com fem i com no fem i què podem fer, doncs va sortir el projecte Gargar. Hem de poder aconseguir que sigui un producte turístic, hem d'aconseguir que el poble pugui acollir i recollir les condicions necessàries perquè la gent es pugui quedar al cap de setmana i pugui fer activitats i pugui fer coses. Tornes que l'autoestima del poble, que és el més important. 2, edificis que estan totalment tancats i abandonats, municipals, i no eren pocs, se'ls ha pogut donar un ús. Doncs hi ha que cases tancades tinguin l'opció de dir, ostres, fem un habitatge d'ús turístic perquè realment ve gent i tal, doncs ja és un altre punt que val la pena. Ara, jo he parlat de la part que podem fer nosaltres com a poble, però les mesures que s'han de fer des de fora són importantíssimes. No pot ser que la llei és molt dolent, que la llei estigui feta igual per Barcelona que per Penelles. Llavors que la llei d'urbanisme sigui la mateixa, clar, per nosaltres el fet de no poder construir ordenadament, però no poder construir de manera fàcil és molt complicat, perquè clar, és com et dic, el poble està ple i costa. O sigui que la tramitació per obrir una granja s'ha d'estar 2 anys, és molt greu. I com parlava abans d'urbanisme amb el pla urbanístic, el mateix no pot ser, és algo que la política o qui sigui, els governs han de solucionar. Aquí som un món que hem de viure del que podem viure, de la terra, de les granges. Llavors, jo estic molt d'acord amb que s'han fet desastres grossos uns anys enrere i que hem de vigilar que això no passi. Però això no vol dir que no hem de poder viure de les granges i que hem de mirar com facilitar des dels ajuntaments i des del territori com poder facilitar que es facin aquestes granges i que es facin bé. La Conselleria d'Agricultura es va intentar portar a Lleida, encara no hi és, no? Dius, ostres, que la Conselleria d'Agricultura hauria d'estar a Lleida i s'hauria de poder veure, és igual, Girona, Tarragona, però el territori rural, el territori, hauria de ser, s'hauria de poder veure des d'aquí. Llavors jo penso que la suma d'aquestes coses, perquè a vegades parles amb els que tu pots parlar del Parlament i diuen, ostres, però és que aquesta llei ens la tomben des de tant d'una punta com de l'altra punta, llavors no la podem aprovar, lleis de territori, tenim la llei del territori, que això seria important, no hi ha manera, perquè els sectors més, tant per una banda com per l'altra, la tomben, llavors dius, ostres, i els que estem al mig, que volem viure aquí, què fem? No volem viure només de naturisme i ecologisme, ni volem viure només des d'una gran ciutat, llavors hosti, hem de trobar un punt mig, hem de casar això, i la gent ha de poder viure el territori, si no, farem tard, i no hi serem, no hi haurà ningú.